El projecte Poneso de Text La Galera compta amb un entorn virtual d'ensenyament i aprenentatge propi. Per accedir a un curs digital del projecte Poneso, cal identificar-se amb el nom d'usuari i una clau. Es tracta d'un entorn basat en la plataforma Moodle, a la qual s'han aplicat unes adaptacions de tipus funcional i de navegació per fer-la més amable i usable. També s'han ajustat el disseny per tal d'adequar-lo al dels cursos digitals, fet que dona consistència gràfica al conjunt. El curs es configura segons el perfil de la llicència que tinguem, d'alumne o de professor o professora. En aquest cas, veiem el perfil corresponent als professors. En la pantalla del menú principal trobem l'accés als cursos dels quals tinguem la llicència corresponent i també l'accés a les funcions generals, el calendari, el correu o missatgeria interna, un apartat d'avisos que administra el professor, els espais compartits, l'eina de gestió de grups i subgrups, etc. A la capçalera de la pantalla trobem altres apartats de caràcter general, l'espai per guardar arxius i els accessos als blogs, wikis i fòrums que creï o administri el professor. Des de la pàgina inicial tenim també accés a una eina que permetrà generar activitats i exàmens al mateix professor o professora i a les activitats que els alumnes hagin enviat per corregir. Accedim a un dels cursos, Biologia i Geologia de primer. En primer lloc, hi podem veure les prestacions generals per tot el curs, el calendari, l'apartat d'avisos, els accessos a blogs, fòrums, wikis, espai per arxius, etc. Si entrem en un dels grups configurats de Biologia i Geologia de primer, podrem accedir al material del curs. Dins l'espai d'un curs pot accedir-se a la llista d'alumnes del grup. La informació sobre els alumnes es recull en una fitxa en què, entre altres dades, consta l'historial. El professor pot afegir-hi anotacions personals, privades o visibles. La plataforma compta amb un calendari, una eina molt útil que permet classificar i seleccionar informació general referent a tots els cursos i grups, o bé algun d'ells concretament, i també dades específiques d'un curs o grup particulars. Els esdeveniments es poden mostrar per data o per tipus. El calendari es pot configurar i personalitzar. El servei de missatgeria interna és un sistema de correu que permet enviar i rebre missatges entre els diferents participants en un curs, tant alumnes com professors. El sistema permetrà gestionar els missatges en les diferents carpetes habituals, adjuntar arxius, etc. Hi ha espais compartits creats i administrats pel professor, com els blogs, que poden associar-se a un o més grups i cursos. Els diferents blocs s'organitzen temàticament i permeten que els alumnes hi participin afegint-hi comentaris. L'entorn virtual del projecte Poneso compta també amb fòrums i wikis a disposició dels professors i alumnes i d'espais per administrar arxius i enllaços que poden ser d'ús privat o públic i, al seu torn, vincular-se als materials dels cursos.